Iniciem un nou curs carregat d'il·lusions, d'alegria i motivacions. Alumnes, famílies, professorat, en general, tota la comunitat educativa, benvinguts a esta nova aventura que avui comença. Esperem que totes les vostres expectatives es facin realitat i el vostre esforç siga recompensat. Entre tots ho podem aconseguir, perquè tots junts fem educació. Al vell mig de la plaça, la peixatera pren paciència amb la